Farem ara un taller. Ara què dic? Avui us proposem visitar el museu de... El teatre, l'aniversari del 25 del teatre, aquest. Que no me'n recordo. Ai, com era? I, bueno, estic molt content i... Bueno, no sé què més dir. Tornem, perquè m'he equivocat jo. Perquè, bueno, les altres, pues, és la més adequada. Us recomanem que el teatre de Sant Andreu també l'hi ha. Que teníem que fer dos i dos. Que m'ha fet sí, m'ho molesta. He llegit com una espècie de notícia. Ai, no sé què dir. Mira. I aquesta càmera diu teletrompa. Hola! ¿Qué te agrada? Sí, yo lo veo. ¿Te agrada o qué? Yo también. Yo no veo nada de ver. ¿No? No la reconozco. Yo también, no yo tampoco. La Festa Major de Barcelona... Caca! Han marxat amb un CD de car. A casa seva o algo. Bons. Som nens i nenes de l'escola del... Tornem. I... I el tema que hem parlat. Molts pares i mares han vingut a fer tallers amb el fill. Per la Rua. Amb el seu fill.